Nitrogen 170, especial Anthony Phillips i Guillermo Casenave. La trobada musical entre dos compositors, que a més són bons amics, quasi sempre pot afavorir i crear l'intercanvi d'idees artístiques. Aquest és el cas del projecte sonor que han dut a terme recentment el guitarrista anglès Anthony Phillips i el músic argentí Guillermo Casenave. The Meadows of Inglewood, els prats de Inglewood, és el nom del disc sorgit de la col·laboració de dos músics plens d'inquietuds i de voluntat experimentadora. Anthony Phillips, nascut a Londres l'any 1951, va ser membre fundador, junt amb Peter Gabriel, Mike Rutherford i Tony Banks, del conegut grup de rock sinfònic Genesis. Això no obstant, en els millors moments de popularitat va decidir abandonar la formació per dedicar-se a l'estudi de la música clàssica i gravar les seves pròpies composicions. D'una vintena de treballs discogràfics destaquem la sèrie de Private Parts and Pieces, The Kiss and the Ghost, 1984, i l'últim, Dragonfly Dreams. Guillermo Casenave va néixer a Buenos Aires l'any 1955. És un músic que va rebre una forta influència del moviment de rock sinfònic dels 70. Va viure a Nova York i a Londres i es va instal·lar definitivament a Catalunya. El 1982 fundà el segell Astral, considerat el primer dedicat a la música New Age al territori espanyol. Aquest músic argentí a qui Hydrogen ja va dedicar un espai sencer ha editat recentment Here i Concert at the Tower. Gràcies a la seva gestió i amistat va fer possible la presència a Barcelona d'Anthony Phillips per la realització d'aquest programa. Anthony és un dels pocs compositors actuals que està considerat com un artista de culte. The idea for the Meadows of Inglewood came from a jam session when Guillermo came to my house in London in the summer of 1995. And we got together and recorded a lot of music very quickly. It was very, very, very hot, which it normally is in Midland, but it was incredibly hot. We were almost stripped naked. And we recorded a lot of music very quickly. We didn't think about what we were doing too much. We didn't analyze. We improvised a lot. And Guillermo took away the tapes, and it was up to him then to arrive at the finished product. But the original recording was done in my studio, almost in one afternoon. No es un disco que tenga un sentido filosófico concreto, sino que es una serie de distintas piezas. Parte viene de lo que decía Anthony, de que es una jam, y como tiene la música la vemos muy aleatoria y muy expansiva, ¿no? Tiene un concepto de expansión. Entonces por eso le pusimos el título, Las praderas de Englewood. Pero en realidad es un chiste, porque las praderas de Englewood no existen. Englewood es la calle donde vive él, en el centro de Londres. Entonces en realidad es una broma, pero sí que pretende transmitir ese sentido de expansión, de espacio, ¿no? Y de hecho creo que en muchos pasajes lo hemos logrado.